Bon dia, gegants i gegantes. Què tal? Com esteu? Com ha anat la setmana plena de color? Espero que hàgiu gaudit moltíssim de les càpsules que us hem preparat. I per aquesta setmana seguirem buscant. Però aquesta vegada no buscarem colors, sinó que, atenció, mireu què tinc aquí. Tinc formes geomètriques. En concret, aquí tinc els coneguts blocs lògics, on hi trobem cercle, quadrat, rectangle i triangle. D'acord? En el cas dels blocs lògics estan amb el color groc, color vermell i el color blau. I tenim el gran, tenim el petit, tenim el gruixut, tenim el prim. Però per nosaltres en aquesta càpsula l'important no és si és gran o és petit o si és prim o si és gruixut o de quin color és, sinó que el que ens importa en aquesta càpsula són les formes. I la proposta que trobareu a continuació són activitats relacionades amb les formes geomètriques. No només aquestes que, no només aquestes que us he dit, perquè és evident que hi ha moltíssimes formes geomètriques. I si ens hi fixem i mirem per casa, de ben segur que trobarem una finestra que direm «Ostres, és com un rectangle!» O potser trobarem un posacots com aquest i direm «Mira, és com un cercle, és rodó!» O potser trobarem una llibreta i direm, mira, rectangle. O no ho sé, o potser trobarem un coixí en forma de triangle. Qui sap? Per això què cal? Cal obrir molt bé els ulls i mirar tot el nostre voltant. I fins i tot, quan aneu a passejar, també podeu mirar, perquè la natura està plena de formes geomètriques. Per tant, la proposta d'aquesta setmana, geometria. Què us sembla? Us animeu? Doncs som-hi, comencem.